darrers dies, l'empresa Messer ha posat a disposició de l'empresa municipal de transport de Tarragona aquest bus propulsat amb hidrogen per tal de fer proves reals de funcionament a la nostra ciutat. Aquesta iniciativa és fruit dels treballs de cooperació en el marc de la recentment presentada Vall d'Hidrogen de Catalunya, entre empreses del sector químic com és Messer i entitats públiques com és l'empresa municipal de transports de Tarragona. A Messer volem millorar el transport urbà per garantir un futur de mobilitat sostenible, fiable, eficient i competitiu. Estem escrivint una pàgina de la història en termes de nous models i de ser pioners en la línia del canvi climàtic. Avui estem fent una aposta de futur claríssima en línia de sostenibilitat, per suposat, però també en línia de mobilitat. El que avui veiem és la crida que des de fa temps, des de la MT, hem fet a diferents professionals, a diferents constructors, a diferents tecnòlegs perquè ens exposin les seves millors tecnologies de cara a poder nosaltres tirar endavant un projecte, és a dir, un projecte per anar cap a les emissions zero de tots els vehicles i de tota la flota municipal, sigui del caràcter que sigui. Avui és un dia molt feliç. Un dia molt feliç perquè el que tenim aquí darrere, que pot semblar un autobús normal i corrent, no és un autobús normal i corrent. Això que hi ha aquí darrere és un pas. És un pas decisiu. És un pas que potser algú valorarà com un pas petit, però jo d'aquests passos petits que obren portes a grans aventures. Tenim un repte enorme, un repte que és la descarbonització. Repte datat amb dues dates claus, 2030-2050. I Tarragona exerceix de lideratge en aquest sentit, un compromís clar, decidit per la descarbonització i a través, sobretot, de l'hidrogen verd.